Bon dia, ja estem a Gondo. Hem agafat el ferri, com heu vist, i hem arribat aquí, al Carguela, no? Està just allà davant. I és un creuer on es feien festes, ens ha explicat, bastant maco, i a veure què tal surt. I ara ens anem a preparar l'equip i a bussejar. Pues ja hem acabat el bussejar i ens hem canviat i ara anem a un altre lloc a bussejar, una altra location. També hem volat el dron. Aquí veieu les imatges. I ara menjarem unes galetetes i ens anem a una altra platja. Pues això d'aquí era l'Asture Window, anava així, i era un arc de pedra, però es va trencar pel vent. I aquí és on acabarem la immersió, en aquest forat d'aquí, i vindrem d'una cova d'aquí així per sota, i entrarem aquí, sortirem aquí. I això serà el final de la immersió, i ara anirem cap a l'inici, suposo que ens canviarem. I ja està, ja bussejar, ja ho veurem tot. A veure, Cristian, ho he arreglat tot. Ho ha arreglat no tot, patiu. La foto ja està arreglat. No patiu. I aquí hem arribat on comença la immersió, que és com una part del mar que està dintre la roca, que no comunica amb el mar, sinó és per dintre la cova. I és això d'aquí. Ahí vamos a bajar a 2,5 metros.
sortit de bussejar he acabat amb un fred ara i feia molt fred al final de la immersió perquè s'ha anat al sol i feia molt fred. Ara estem congelats i anirem a dinar alguna cosa. Veure la cara de fred, Cristian. Ja està, el pitjor ja ha passat. Bueno, ja. De camí a dinar hem parat aquesta església, la veritat. Bastant maca. I ara ja hem parat un moment a la Ciutadella, crec que no he gravat res, però després hem parat a una catedral que hi havia unes imatges supermaques i ara ens han recomanat una pizzeria aquí en un carrer, en un poble de mala mort d'aquí de l'illa de Gozo. Ja us ensenyaré per dintre perquè el local és super autèntic, hi ha com 3 senyores grans, direm, fent les pizzas i ens han dit que trigaven mitja hora en fer-nos la pizza, però bueno, ara estem tornant després d'aquesta mitja hora i a veure què tal estan, perquè ens les han recomanat el professor de busseig i ens ha dit que era de les millors de Gozo. Veurem què tal. Doncs ja ens han donat les pizzas i aquesta és ben rara, és de formatge i porc i aquesta és una... aquesta Amb patata. és una típica de Malta. A veure, ja veuràs si està bona. Està aquí menjant al cotxe. Anem a menjar.